Aquesta és la Montserrat Vilà, qui desconeixia que el seu pare havia salvat milers de vides durant el franquisme i la Segona Guerra Mundial. Fa poc més d'un any que sé que el meu pare era una de les... De fet, va ser la primera persona amb el seu grup d'en tornar a entrar a la Catalunya ocupada per Franco i que durant molt de temps va estar ajudant a molta gent a passar els Pirineus de manera clandestina per establir una connexió entre la resistència que estaven organitzant a Barcelona amb l'exili de Perpinyà. El seu pare, Francesc Vilà i Sales, va formar part del primer grup d'independentistes catalans encarregats d'ajudar refugiats, exiliats i víctimes del nazisme a passar la frontera pels Pirineus, un pas que es va anomenar les Rutes de la Llibertat. En lloc d'agafar el camí de l'exili, com han fet mig milió de persones, i quedar-se de francès i no fer res, o estar enfadats o tristos, agafen la via més feliç, que és el juliol del 39, fer la ruta al revés, entrar a la Catalunya ocupada per Franco, i com que tenen molt temps a les seves vides, començar a salvar primer jueus que escapen dels nazis, segon, a salvar francesos que volen estar a les files del De Gaulle per lluitar contra el nazisme, tercer, a passar soldats nord-americans, britànics, polonesos. Des de la Fundació Reixida es dediquen a recuperar la memòria de tots els membres del Front Nacional Català que van formar part d'aquestes rutes i lluiten pel seu reconeixement. Perquè si fóssim un país normal, aquestes rutes serien senyalitzades. Si fóssim un país normal, aquests herois els sabríem. Si fóssim un país normal, al lloc on van néixer aquesta gent tindrien unes plaques i aquí va néixer fulanito o menganita, i això encara no ho tenim. Ben a prop, a Montblanc, es troba el cas d'Antoni Andreu Abelló, també membre de les Rutes per la Llibertat, i un exemple més d'una memòria pendent de recuperar.